Ara faré un tutorial per explicar com es poden pujar fotos a l'eina aquesta que és la Padlet i que ens pot anar molt bé per fer aquesta activitat de veure què veiem des de la finestra que s'ha proposat a varis cicles de diferents maneres. Val? L'important és que seguiu el cursor, sí? Pum, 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 i fixeu-vos superbé com es fa. Val? Simplement és entrar i no cal registrar-se ni posar el correu ni res. Ens anem aquí, sí? Al senyal aquest de més, sí? I fem més, per tant aquí agafem i posem un títol que podem ficar vistes a Girona, per exemple, i després d'aquí on es tractaria de fer l'activitat, no? Que dèiem què tenen a veure una finestra amb una càmera o simplement fer una descripció, el que faci falta, sí? Ara ho faré curtet. Aquí hi ha les vistes de la catedral de Girona. Sí? Tan llarg com es vulgui. I després, per tal de pujar una fotografia, sí, es tracta de fer-ho hi ha moltes opcions, però ara ens interessa això. Fixeu-vos-hi, aquí, puja. Ja ho diu, Clico aquí i després hem d'anar aquí al costat i pick file. Si ho teniu en castellà o en català o amb l'idioma que sigui, segurament triar imatge, però és això, file és un document. Això. Val? I després ens anem aquí, jo l'he guardat aquí per anar ràpid, foto finestra, ja me l'he guardat aquí, obre. I ja està. Sí? Ja ho tenim. I un cop aquí dius, i ara què hem de fer? Res. Simplement. Ja està. Ja està publicat. Sí? Que em vull ficar un altre. Pum. Un altre. Després podem moure una mica. Sí? Vinga. Que no ens va bé? Ho borrem. Que n'he començat a fer un sense voler-l'he publicat, doncs no el podem tornar a editar. Jo ho puc editar perquè és meu, aquesta Padlet. Sí? Doncs el borro. Fora. Sí? Vinga, ja està.